De nou amb tots vostès, així a l'especial informatius TVA d'aquest dimecres dia 13 de maig. Saben que aquesta situació és nova per a tothom, la situació derivada de la crisi del coronavirus amb les diferents atribucions, tant la sanitària com l'econòmica i la social, que tal vegada és la més trista de totes per les situacions a les que obliga a passar a moltes persones, que a més s'exposen, especialment en el cas de les persones majors, a ser víctimes de diferents fraus. Saben que la picaresca és una característica habitual de la societat espanyola i per això volem conèixer quins són els nous casos que es donen arrel d'aquesta situació de pandèmia, d'estat d'alarma, de confinament, quines són les noves fórmules que utilitzen els amics d'allò alier per a continuar fent negoci a costa dels demés. I per això anem a contactar amb Helene Roig, que és una de les tècniques de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor de la ciutat d'Alcoi. Helena. Molt bon dia, com estem? Hola, bon dia. Què tal? Com esteu? Encantats de saludar-te. Això és el primer i ens alegrem, imaginem que estàs bé, no? Això sí, teletreballant. Sí, estic teletreballant. La rutina també s'ha vist modificada per a vosaltres allà a l'oficina OMIC, que no les peticions o les informacions que vos trasllada la ciutadania, veritat? Sí. Bueno, continuem treballant i atenent igualment a la gent, més per telèfon i per correu electrònic, però ara també en cita prèvia també comencem a tindre atenció presencial. Recupereu més o menys el servei? Diguem, el rango de recuperació del servei o els tempos de recuperació del servei, que suposa que al final és altra mostra d'una certa recuperació d'una normalitat, no? No t'entenc en lo de rangos de... Sí, vull dir que en quin grau esteu obrint les oficines de l'OMIC, atenció presencial, no estareu contínuament d'allí, però que dic que això és una senyal, no?, d'una certa normalitat dins d'aquesta pandèmia. Sí, comencem ja a reincorporar-se progressivament a la normalitat. Hem començat aquesta setmana, però sí que n'hi ha atenció presencial, però és en cita prèvia. Vale, la cita prèvia es dona per telèfon o per correu electrònic. Entonces, la persona que acudís a l'oficina ja va en la seva cita. Entonces, allí n'hi ha personal per a fer-hi atenció, però vamos, de moment, ja, com dic, és en cita prèvia. Helena, aquesta pandèmia en la que ja portem sumisos 2 mesos, què és el que ha detonat en quant a noves formes de fraus, d'estafes? N'han aparegut de noves? De quina tipologia? Com ha evolucionat aquesta situació? Bueno, l'evolució és contínua. A veure, en el moment en què les tecnologies evolucionen, pues els fraus també, i els ciberdelinqüents, pues molt més, no? Entonces, la varietat és molt gran i és tremenda. Però bueno, al final sempre tenen un fondo comú, no? És a dir, obtindre informació personal de les persones per a tindre un benefici econòmic. Vale? En les tecnologies pues, pot ser de diversa manera, molts diverses maneres. Al final es tracta de o bé clavant les teues dades o bé en arxius maliciosos que infecten el telèfon, accedir a aquesta informació i per a després poder fer càrrecs o, en fi, de qualsevol manera obtindre un benefici econòmic. El fet del confinament durant aquests 2 mesos, el fet de que molta gent no podia eixir de les seues llars, ha provocat, diguem, esdeveniments com, per exemple, o accions com la suplantació de diferents empreses, administracions, a l'hora de dur a terme aquests esdeveniments delictius, no?, aquests fraus. Sí, sí, desde luego. En esta etapa de confinament, evidentment, pues, si no es pot anar al domicili de les persones, pues, es fa per telèfon. N'hi ha pues, també molta varietat d'arguments, de tècniques. Al final és convèncer a la persona de que o està oferint-se-li un servei d'atenció domiciliària, a lo millor per part de l'Ajuntament o de la Conselleria de Sanitat o distribució de mascarilles i de guants o qualsevol tipus de servei o excusa és bona per a convèncer a la persona d'accedir a la seva informació, no? També a nosaltres ens arriba molt, per exemple, personal que es fa passar per la teua companyia de llum o de gas
en una excusa, per exemple, de que n'hi ha un error en la factura, un càrrec mal fet, i entonces, per favor, pues, anem a verificar les seues dades, sobretot el compte bancari, per a rectificar aquesta factura, no? Entonces, pues clar, n'hi ha tanta varietat com persones, és increïble. Ese és el seu modus operandi, no? Imagina. Sí, a més són molt persuasius, són molt convincents, perquè a més coneixen ja d'antemà, sobretot en el cas este de les companyies de llum i gas, coneixen d'antemà ja certes dades de la persona, no? És com que tenen accés a algunes dades i és com que només es falta verificar una xicoteta informació com els últims dígits del compte bancari, on està domiciliat o coses així. No? Entonces, la persona, si no està un poc alerta, pues és fàcil que es confie, no? Millor, però bueno, en qualsevol cas, quan nosaltres sempre diem que mai es faciliten dades personals ni per telèfon, ni per correu electrònic, ni de ninguna manera, ni a desconeguts, perquè evidentment, per molt que persuasiu que resulte la persona que tens a l'altre costat, tu no saps qui és realment, no coneixes aquesta persona i no tens manera de verificar que realment és qui diu ser. Entonces, avui en dia n'hi ha protocols de seguretat i n'hi ha procediments segurs per a relacionar-se en les empreses, no? En els teus contractes, en el telèfon, en el gas, la llum, l'AUIA, l'Ajuntament, qui siga, no? Hacienda, la Seguretat Social. No és, ningú d'aixòs organismes ni empreses demana les dades per telèfon ni per correu electrònic, mai en la vida, ni per SMS. Sempre tu tens un usuari, una aplicació en la que tu tens un usuari i una clau de seguretat, hi ha un protocol segur, val? Entonces, n'hi ha que desconfiar sempre de quan algú mos demana dades d'aquesta manera. No és lo habitual, des de luego. Heu detectat un cert increment d'aquest nombre de casos en el cas de la ciutat d'Alcoi, de les estafes o els fraus durant aquest confinament i sobretot quin és el tipus estrella també perquè la gent estigui previnguda? Sí, pues, sí, clar. Sí que hem detectat un augment durant aquest període. Concretament, com el comentava, lo del tema de les empreses de llum i gas i pues, això que cridaven des de números fijos o mòbils normals, doncs tu contestes tranquil·lament i en l'excusa de la factura, del comptador, de lo que siga, pues, aconseguir les dades de la persona. També mos consulta gent pues, que ha tingut extracte com un ús fraudulent de la targeta del banc o que li han tret diners. Són coses un poc complicades, ¿vale? Perquè no sabem exactament pues, com, quin és el procés, com es produeix, però bueno, n'hi ha que estar alerta i n'hi ha que denunciar-ho i reclamar al banc i no deixar-ho passar. Hi ha solució quan es produeix un cas d'aquest tipus? És a dir, el banc està disposat a anul·lar aquest rebut o a retornar els diners? La policia intervé? S'aconsegueix seguir el rastre que deixen els ciberdelinqüents? A veure, el procediment és complicat, val? Perquè cada organisme té les seues competències, té els seus procediments, entonces és com que, evidentment, la policia fa les seues investigacions i tu poses la denúncia responent, pues, com, evidentment, si n'hi ha indicis de delicte, pues, la policia fa la seva investigació. Ara, tu com a client i com a afectat, tu has de posar la pertinent reclamació en el banc. Els bancs, que nosaltres tinguem coneixement, no són molt proclives a... O sigui, no és fàcil, val? Però, des de luego, tenen una labor de verificació d'aquestes operacions, val? Perquè aquestes operacions s'han de poder seguir, s'ha de poder verificar que efectivament s'ha fet, qui ho ha fet i com s'ha fet i que està l'autorització del client, val? Entonces, això sí que ahí n'hi ha una faena del banc. D'investigació i de comprovació. Evidentment, si la persona no dona consentiment, bueno, és molt més complex, val? Però en resumen, s'ha de fer una reclamació i s'ha de seguir el procediment. En quant a l'OMIC, per exemple, nosaltres
dins de les nostres competències, tema de contractes, de subministres, de serveis, de compraventa de productes, és el nostre. No? Entonces, clar, si tu, per exemple, has comprat en una pàgina web algo que no us ha servit o no és el que tu has demanat, evidentment, ahí nosaltres intervenim en la corresponent reclamació. O si o temes de garantia, o temes de les companyies de llum i de gas que t'han canviat de companyia sense el teu consentiment, o t'han fet un càrrec que no correspon. Tot això és matèria pròpiament de consum. Però vull dir, cada un tenim les nostres competències, els nostres procediments, però sempre n'hi ha un punt en comú, que al final és intentar solucionar el problema de la persona. Elena, a més, aquests fraus o aquestes tendències van adreçades especialment al sector més vulnerable i que menys coneixement té també d'aquestes tecnologies, com són els majors, que per si no tenien prou ja amb ser els més afectats pel Covid-19, també són els més afectats pel frau. Sí, evidentment és el col·lectiu més vulnerable perquè avui en dia en una societat tan informatitzada, pues, ells són els més desprotegits, els que menys coneixement tenen i també són molt confiats perquè són persones que confien en la bona voluntat de la persona que està dirigint-se a ells, no? Entonces són molt vulnerables en aquest sentit. Jo ara, per exemple, estos dies tenim el cas d'un matrimoni major que ha vingut a l'oficina que al llarg dels últims anys els han fet com a 10 contractes de venda a domicili. Això són moltíssims diners financiats, perquè aquests contractes normalment van vinculats a un crèdit al consum per a pagar a plaços. Això són moltíssims diners. Les persones, aquesta situació per ells és insostenible. No es pot afrontar aquests diners per a unes persones que són pensionistes. No? Entonces, pues, bueno, a vegades és molt complicat de solucionar perquè ha passat molt de temps, les persones normalment no ho compten en seguida, entonces com més temps passa és més difícil de solucionar, però bueno, sempre intentem fer tot el que està en la nostra mà per ajudar sobretot a la gent major. I a l'última, Elena, quins consells donaries a la població en general durant aquesta situació de pandèmia, durant el confinament i a tenor del que esteu detectant dels nous casos, de les noves formes d'intentar estafar a la gent? Sí, bueno, a la gent major, evidentment, no obrir la porta a desconeguts. ¿Vale? Siga qui siga, encara que li diguin que són de l'Ajuntament, de la companyia de llum, de qui siga, no obrir la porta mai a desconeguts, perquè el més segur és que siga un engany. En el telèfon, per telèfon, no facilitar mai dades personals ni bancàries, siga qui siga. O sigui, la regla general és desconfiar de la persona que està al telèfon i no obrir el domicili. ¿Vale? Ese es el consell bàsic. Ante qualsevol duda, poden cridar o bé a l'UMIC o bé a la Policia Nacional, al 091, i si ens criden a nosaltres, pues al telèfon de l'UMIC, és el 965537108, perquè ho sàpien. Uh-huh. I després, a la resta de gent que maneja tecnologies, que maneja internet, bueno, evidentment, sempre, primer, contrastar la informació. Siga un anunci, siga una oferta d'una pàgina web o a través de Facebook, siga una publicitat, una notícia, contrastar sempre la informació, anar directament sempre a la font, és a dir, a la pàgina web oficial de si és una notícia o si és, no sé, pues, ¿tiene usted un reembolso de la Seguridad Social? Pinche aquí per acceder a tal. Sempre anar a les pàgines oficials. No buscar teléfonos de atenció al client o d'organismes en Google, en un buscador, ¿vale? Perquè poden eixir a tres telèfons que no són els oficials. Entonces, anar sempre a la font. Comprovar que no hi ha errors gramaticals o que falta alguna lletra en la barra de direccions de la pàgina web o en el text del contingut de la pàgina, perquè això indica que pot ser un phishing, ¿vale? Una suplantació d'identitat de l'empresa. Uh-huh. I bàsicament, per això, sobretot un sentit comú, desconfiar, no creure's tot a simple vista ni que tot és veritat, no? Sempre
Això és, bàsicament, és un poc de sentit comú. Sentit comú és el que ens fa falta en aquesta temporada, no ja per a evitar els fraus, sinó per a la societat en general. Elena Roacher, de l'OMIC d'Alcoi, de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, moltes gràcies pel teu temps, per haver-nos atès i per haver posat un poquet de llum, no?, sobre tots aquests temes que venen també relacionats amb una època nova, algo que és nou per a tots i que pot afectar a moltes persones. Sí, bueno, gràcies a vosaltres per comptar en vosaltres per a difundir aquesta informació i, bueno, sobretot també dir a la gent que l'OMIC està que ens consulten ante qualsevol cas de duda, qualsevol problema, que ens quidren, que es posen en contacte i intentarem ajudar-los. Moltes gràcies, Elena, i com sempre també enviar-vos tot el nostre ànim i tota la nostra força per a tu, per a tota la teva família, per a tots els tècnics de l'OMIC i per a tot el poble d'Alcoi, com no. Gràcies, igualment. Gràcies i fins pront, Elena. Bon dia. Les paraules d'Elena Roig, ella és una de les que s'encarrega de solucionar totes aquestes situacions noves que venen posant-se davant de les nostres situacions quan ens veiem en precisament una situació, valga la redundància, nova com és aquesta de la pandèmia de coronavirus, en la qual portem ja 2 mesos, recorden, de confinament, d'estat d'alarma, tot i les noves mesures de llibertat o de nova normalitat que van implantant-se afortunadament a poc a poc. Però recorden, com deia Elena, sentit comú no només per evitar el frau, sinó sentit comú a l'hora d'eixir al carrer, a l'hora de fer esport, a l'hora de traure els més menuts, a l'hora d'anar al bar, cosa que també es pot fer, trellat i sentit comú, mantinguen la distància, la pandèmia, el coronavirus, encara no se n'ha anat, seguís amb nosaltres i segurament ho estarà durant una bona temporada més, així que cal parar-lo i sobretot no tirar enrere. Ja saben, ho dèiem abans, és com una espècie de mantra que el repetim contínuament, però no podem permetre'ns tirar enrere tota la tasca feta durant aquests 2 mesos de confinament. Ja saben, nosaltres tornem demà a partir de les 2 de la vesprada amb més informació, així l'especial informatius TVA. I cada vesprada, a partir de les 8:30, tenen nova edició d'informatius Comunitat Valenciana, en els quals col·labora aquesta casa, TVA, l'única televisió de l'Alcoi, al comtat i la Foia de Castalla. Per a qualsevol altra informació, al minut, actualitzada a la nostra pàgina web, www.tv-a.des. Res més per avui. Nosaltres tornem demà. Que tinguen un molt bon dia.